La Selva ha recuperat un dels actes més distintius a les portes d'aquestes dates tan assenyalades com és la cantada de Nadales dels centres educatius salvatans després de 2 anys d'aturada pel context sanitari. Es tracta de la tradicional passejada per carrers i places en què els infants de la coral de l'Abel Ferreter i l'alumnat del Col·legi Sant Rafel, en col·laboració amb l'Aula Vilalta, pregonen l'inici de les festes nadalenques i que enguany ha comptat amb una companyia imprevista, la de la pluja, que ha obligat a modificar a última hora el recorregut de la cantada. De tota manera, la primera parada ha tingut lloc, com ja és habitual, a la residència El Vilar. Els usuaris del centre assistencial han rebut els petits cantaires que els han delectat amb tonades tan clàssiques com les 12 van tocant, els 3 reis arriben a la ciutat o el fum, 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 que el centenar de nens i nenes han interpretat de manera conjunta. En acabar el recital i degut a la pluja, l'organització ha decidit traslladar la resta de la cantada a Santa Llúcia. Amenitzant el recorregut des del Vilar fins a l'Auditori, la banda infantil i juvenil de l'Aula Vilalta ha posat l'apunt musical interpretant un recull de reconegudes Nadales. Els músics han estat els encarregats d'encetar la segona part de l'acte ja des de la Sala Santa Llúcia, en què les diverses formacions han seguit acostant l'esperit nadalenc a totes les famílies que s'han aplegat a l'auditori. Com ja fa molts anys que fem, tenim la tradició d'anar a cantar a la residència les escoles de la Selva i resulta que enguany, per primera vegada a la història, l'aigua ens ha fet mala passada. Però no només mala passada, sinó ara plou, ara no plou, ara plou. Hem anat refent i refent el projecte fins que hem acabat a Santa Llúcia, el dia de Santa Llúcia, i hem fet la nostra cantada habitual. No tenim coral, però hem ajuntat alumnes de quart, de cinquè i de sisè, i els alumnes que s'han volgut apuntar al projecte, doncs, s'han apuntat a cantar, i aquest any hem sigut 43, dic, un bon número. Nosaltres vam començar a participar quan ja estava muntat, ja la Neus i la Rosa ja ho feien, i ens vam incorporar nosaltres. A ells els agrada, sortim a tocar al carrer, sortim a cantar al carrer, i és una manera més de fer una mica de Nadal, una mica de festa entre tots. Per tal de posar la cirereta del pastís a l'acte, en acabar el recital de nou amb un fum, fum, fum cantat conjuntament, un berenar a base de coca i xocolata s'ha encarregat d'endolcir els ànims entre els més menuts.